Bona tarda. Si els sembla, anem a començar aquesta sessió que hem organitzat conjuntament amb el Club Tocqueville per a presentar i debatre el llibre del nostre amic Josep Piqué, El mundo que viene, que el teniu aquí. Una benvinguda molt especial al Club Alexis de Tocqueville, que va constituir-se fa pocs mesos i que avui coorganitzem aquesta sessió. Núria González ens explicarà, la tenim aquí amb nosaltres, el detall i el sentit i els objectius del club. I per part nostra, felicitar-vos per la iniciativa que heu tingut en els temps que vivim i que es perllogaran. Necessitem de think tanks i plataformes públiques per al debat civil, que com es defineix el Club Alexis de Tocqueville és el que fa. Doncs repeteixo, felicitats als seus promotors, i ja sabeu que aquí és casa vostra. Gràcies. Pel que fa al nostre convidat, Josep Piqué, se'm fa estrany donar-li la benvinguda. Això és casa teva, patró de la Fundació, expresident, persona íntimament vinculada a aquesta casa. Vam coincidir a la junta directiva de l'Enric Corominas l'any 84. Bueno, però això fa 4 dies. No em correspon presentar el llibre, no caurem aquesta tentació. Només els hi trasllado, que l'he llegit perquè he tingut la sort de tenir-lo fa 3 o 4 dies. Està molt treballat, el seu autor ha posat temps i passió. És profund, pretén apropar el lector a les raons més profundes del que està passant, i és entenedor. L'autor aconsegueix fer senzill una cosa que és bastant enrevessada. Tot plegat es converteix en un llibre de referència per albirar cap on anem. La gent parla molt, però tenim poques referències, ens hem de preocupar més per opinar, saber el que passa, no?, i poder discernir. En el cercle aquestes qüestions preocupen molt. La reunió celebrada a Sitges fa pocs dies, que vostès hi eren, vàrem orientar diverses sessions amb el que anomenem geopolítica. Pretenem ser capaços d'anar més enllà a la nostra conjuntura més immediata i plantejar-nos aquelles grans qüestions que són les que determinaran el futur nostre i de les nostres i de les properes generacions. De ben segur que Josep Piqué és un gran responsable d'aquestes inquietuds a casa nostra, aquí al cercle. En aquesta breu introducció a la sessió, i acabo la xuleta que m'he fet, així vaig més ordenant, la nostra benvinguda també a Valentí Puig, antic amic del cercle, a qui agraïm que pensés amb nosaltres per celebrar conjuntament aquestes primeres activitats del club Tocqueville. I una vegada ja fou presentat, el darrer abril, si no recordo malament, va ser estar aquí, Valentí? I pel que fa al desenvolupament de l'acte, ara intervindrà Núria González i després deixarem a Valentí Puig la coordinació del mateix. De manera que us deixo amb la difícil tasca i jo me'n vaig aquí. Gràcies. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per acompanyar-nos i sobretot gràcies al senyor Josep Piqué i al senyor Valentí Puig, que avui mantindran un diàleg sobre El mundo que nos viene. També les gràcies a l'editorial Deusto, al Cercle d'Economia i al seu president per la generosa acollida. Aquest és el tercer acte públic que organitza el Club Tocqueville. Vam inaugurar una sessió a l'abril amb l'historiador hispanista d'Oxford, Sir John Eliot. Va ser un diàleg on ell va comparar la història d'Escòcia dins el Regne Unit i la història de Catalunya dins la monarquia hispànica, i va aprofitar aquell diàleg per desmitificar algunes afirmacions que sovint escoltem. El mes passat vam també organitzar un diàleg amb l'historiador Jordi Canal, la professora Teresa Freixas i el periodista del País, Lluís Basset, i vam comentar el llibre que acaba de publicar el professor Canal, Con permiso de Kafka. I de fet, voldria aprofitar l'ocasió per lamentar l'intent de boicot que va patir ahir el professor Canal quan volia fer una presentació del seu llibre a una llibreria del centre de Tarragona. Ell és membre fundador del Club Tocqueville i el vam tenir present. L'objectiu del club, com saben tots els que han acudit a les nostres activitats, és participar en el debat públic català, que està dominat per la cultura nacionalista, i el que nosaltres volem és oferir a tothom una plataforma de reflexió basada en la convicció que una societat oberta i plural és la millor garantia per preservar la llibertat de les persones. El Club Tocqueville és una plataforma civil, no buscamos subvenciones, así que también les animo a que si quieren y pueden se hagan socios del club. Estamos alejados de cualquier sigla partidista. Parafraseando a Hayek, podríamos decir que nos dirigimos a los constitucionalistas de todos los partidos.
y también de hecho a los que no tienen partido ni lo buscan, pero reconocen que no hay alternativa mejor a la democracia liberal basada en el consenso y en el respeto al Estado de Derecho. Y también que reconocen a Cataluña como copartícipe de un pasado común español y con una voluntad de seguir compartiendo el futuro con el resto de España. No buscamos la confrontación de identidades, ni tampoco el emotivismo, ni la acción directa, pero sí que somos conscientes de que cualquier cambio político de calado necesita previamente un cambio cultural. Lo que queremos es promover el intercambio de ideas a través de diálogos, de conversaciones. No queremos monólogos, queremos conversaciones y diálogos entre ciudadanos, que es la manera realmente de moderar las pasiones. Es decir, lo que no es Twitter. Y como decía Montaigne, las conversaciones serenas son la manera de enriquecer nuestro espíritu y a ellos se van a entregar esta tarde el señor Piqué y el señor Valentí Puig, comentando este libro que, como comentaba el señor Bruguera, pues habla de esta pérdida de centralidad de Occidente y cómo tenemos que afrontar este mundo que nos viene y de hecho en el que ya estamos. Y para terminar, permítanme simplemente presentar, aunque en realidad no es necesario, a nuestros dos ponentes. Valentí Puig es va donar a conèixer com a escriptor als anys 80. És autor tant en català com en castellà de més de 40 llibres. La seva obra s'estén a tots els gèneres, novel·la, poesia, assaig, dietaris. Té també una àmplia trajectòria periodística i actualment dirigeix la revista cultural de Foment i és president del Club Tocqueville. I Josep Piqué és un empresari, ha estat un destacat polític, jo crec que avui a dia molt enyorat. Va ocupar diverses carteres ministerials amb els governs de José María Aznar, de fet va entrar en el govern com un independent, no és una novetat d'avui en dia, entrar al govern com un independent. Va ser ministre d'Indústria, ministre d'Afers Exteriors, ministre de Ciència i Tecnologia, va després presidir el Partit Popular de Catalunya i el 2007 es va allunyar de la política activa i va tornar al món de l'empresa, sent president de Vueling, conseller delegat de OHL i avui és president del Consell d'ITP Aero. A ells els hi reiterem el nostre agraïment i a vostès els desitgem que gaudeixin d'aquesta conversa. Moltes gràcies. Bona tarda a tots vostès i a Josep Piqué. Josep Piqué és un economista a la vegada sòlid i brillant, que de vegades són termes que entren en contradicció i en canvi en el seu cas no ho és. És les dues coses. És un home de vasta gestió pública i privada. És un polític de moderacions. Crec jo que és amb una virtut que últimament no és freqüent, té imaginació política, cosa que potser no és un aval, no és un aval avui en dia, però alguns ho aprecien molt. I té una experiència sobrada com a ministre d'Afers Exteriors, que per cert, Tocqueville va ser ministre d'Afers Exteriors amb la Segona República l'any 1848, uns mesos, però les seves reflexions sobre la política exterior són molt interessants. El títol té truco, perquè no és el mundo que viene, és el mundo que se nos viene. Que no dic que sigui un títol fatalista, però implica que ens ve un món amb unes propensions que no són unilateralment optimistes, no? A pesar de que jo crec que el llibre, en el fons, el llibre de Josep Piqué té uns elements esperançadors. És un llibre de 250 pàgines, on, sí, jo crec que part del saber, la informació que dona, té un do també infreqüent, que és la capacitat sintètica. Posar cada cosa al seu lloc. Hi ha tantes coses en aquell llibre que era molt difícil d'ordenar. Si algú que hagi fet un llibre el llegeix, veurà el que vull dir. No? I aquesta conversa, si em permets, en realitat és, diguem, pels lectors, les persones que estan aquí, que vulguin llegir el llibre,
haver ser una espècie de dry martini abans del menú complet i suculent, perquè si els hi donem tot el menú ja no el compraran el llibre. Seria allò que en diuen un spoiler, no? A pesar de que en aquest cas no hi pot haver spoiler, perquè el desenllaç no és com les novel·les, que si ara contem el desenllaç d'una novel·la, la gent ja no compra la novel·la. És que en aquest cas, per la pròpia naturalesa del tema, no hi ha desenllaç. És un mundo que se nos viene per la pròpia naturalesa de la política internacional i de la convivència entre els països, doncs no té final, a pesar que alguns ho van voler escriure al final de la història, Fukuyama, però en realitat després està ratificant tota la vida dient que no havia dit el que potser va dir. No? De manera que començaríem per aquí, si et sembla. Tu parles en termes molt genèrics d'un món postoccidental. Però, i aquí ve un element d'optimisme, és un món postoccidental en regles, amb l'ideal, el propòsit de regles que provenguin del món occidental. La pregunta és, com és possible això quan tenim aquestes democràcies liberals, el Putin, l'Erdogan, el terrorisme iranista, el nou imperi xinès, que és un híbrid que no està als diccionaris de mitologia, perquè abans hi havia els cavalls, que eren els cavalls que tenien cap de persona, això no se sap on està el cap, no? És el Partit Comunista, és Confuci, capitalisme d'estat, inversions infraestructurals de tot el món, i després tenim els populismes, els proteccionismes, evidentment, i el terrorisme islamista, que jo crec que de vegades no li donem tota la importància que té. La pregunta és, amb aquestes, diguem-ne, objeccions suaus que he proposat, de veritat és possible un món postoccidental que idealment es basi en el sistema de valors que ha inventat Occident? Jo penso que sí, el que passa que ha de ser un món que l'hem de lluitar entre tots. I aquest és el punt essencial del llibre. No? Els valors occidentals segueixen sent, des d'un punt de vista general, pràcticament indiscutibles. Tots els protagonistes que has esmentat, de les democràcies liberals o de les dictadures directament autoritàries com la xinesa, amb components totalitaris, no discuteixen el concepte de democràcia. Fins i tot no discuteixen el concepte de que el mercat és el millor mecanisme d'assignació de recursos. I tampoc discuteixen que les societats que millor funcionen són les que tenen llibertat i les que tenen igualtat. I són aquests grans valors que defineixen això que en diem Occident els que jo crec que en bona mesura han guanyat la batalla intel·lectual i hem d'estar disposats a lluitar perquè guanyin també la batalla política. Això no vol dir que sigui fàcil. Utilitzant una expressió anglosaxona, la tesi del llibre d'alguna manera és un wishful thinking. És una cosa que seria desitjable, però que no estem segurs de que podem aconseguir. No? Entre altres coses perquè la realitat és extremadament dinàmica i cada dia passen coses. Deies, no hi ha desenllaç en el llibre. Si em permets una petita anècdota personal, quan l'editor del llibre Deusto em va proposar doncs, fer aquest llibre, jo n'havia escrit un sobre aquests temes geopolítics més periodístic, ho dic amb tots els respectes, però més basat en conferències i en articles que havia escrit i li vaig donar un cert cos. Havia escrit un llibre ja sobre aquests temes que es deia Cambio de Era. I d'això ja fa doncs, una mica més de 5 anys. I l'editor em va dir, mira, aquest llibre va estar bé i la veritat és que va sortir bé, però clar, des de que el vas escriure hi ha un nou president dels Estats Units que ens ha canviat els paradigmes bàsics i en podem parlar una mica d'això perquè el que està passant és molt i molt rellevant des del punt de vista d'Occident i de la defensa dels valors d'Occident. Hi ha hagut un Brexit, resulta que els russos han invadit Ucraïna de manera més o menys camuflada, però l'han invadit,
i l'han ocupat un tros i s'han annexionat Crimea. Els xinesos s'han tret ja definitivament la carota i tenen una política exterior i militar molt més agressiva i han dit explícitament que a meitats d'aquest segle volen ser la gran potència global del planeta. L'estat islàmic no existia, estàvem tots esperançats amb les primaveres àrabs i resulta que Europa encara estava tot just començant a veure la implicació de la crisi, de la gran recessió i les implicacions que això tenia sobre la governança de l'euro i sobre moltes altres coses. No? I tot just els populismes ens començaven a preocupar. Bé, això amb 5 anys. I clar, la reflexió de l'auditor era absolutament irrebatible. No? Dona-li una volta a tot això. No? I per què no ho tornes a escriure sobre tot plegat? Jo ara ets a dir una cosa. El llibre està escrit, s'ha publicat ara, jo crec que el vaig entregar a l'editorial doncs, fa un parell de mesos, potser més, però el temps passa, però és igual, 2 mesos i mig, 3. I resulta que en 3 mesos hi ha un petit subcapítol que està dedicat a Corea del Nord i sí. Els haig de dir que m'ha quedat absolutament obsolet. Són els riscos que concorre quan parla d'aquestes coses, no? Li hem de donar una volta a tot això de Corea del Nord perquè encara no sé ben bé què és el que està passant, no? Però bueno, ja ho veurem. Però també hi ha un nou govern a Itàlia que també ens ha trastocat una mica les coses, no? O per parlar d'una cosa a la que li dedico molta atenció perquè crec que és d'alguna manera el crisol de tot el que està succeint al món, d'aquest món postoccidental del que parlem, que és Orient Mitjà, doncs hi ha hagut unes eleccions legislatives a Iraq que han donat uns resultats que no eren previsibles només fa 3 mesos. No? I això està obligant també a reformular algunes qüestions. No? I podria posar molts més exemples, perquè estem en una dinàmica doncs, absolutament canviant, vertiginosament canviant, i ens obliga a reformular les coses. Però jo crec que la tesi de fons, expressada ja en l'anterior llibre, fa més de 5 anys, segueix sent la mateixa. El centre de gravetat del planeta s'ha desplaçat, ja porta molt temps desplaçant-se, està molt lluny d'aquí, i aquest nou centre de gravetat defineix un món que no és occidental ja. Tenim una visió del món eurocèntrica basada en els mapamundis que hem après a l'escola, amb el meridà de Greenwich al centre, i el món ja no és així des de fa un segle. Des del final de la Primera Guerra Mundial, el centre de gravetat del planeta ja no ha estat a Europa. Es va anar desplaçant per l'Atlàntic, i avui és un tòpic parlar del Pacífic, però el centre de gravetat de veritat del món està a la conjunció entre l'Índic i el Pacífic, i en concret, jo això fa molts anys que ho dic, els meus amics sempre somriuen perquè diuen que sóc un pesat i tenen raó, doncs sempre identifico el centre de gravetat a l'estret de Malacca, que és precisament la conjunció entre l'Índic i el Pacífic. I si fem el petit esforç mental de posar l'estret de Malacca al centre del mapa mundi, descobrirem que fins i tot hem de canviar els termes amb els quals parlem. Quan encara parlem del Japó, de la Xina o del sud-est asiàtic, parlem de l'extrem orient o de l'orient llunyà. Doncs hem de saber que ells estan al centre i que qui està en el llunyà o en l'extrem occident som nosaltres. I que amb aquest mapa mundi nosaltres estem a la perifèria, estem en un cantó del mapa. I això és molt rellevant perquè allà hi ha més de la meitat de la població, pràcticament hi ha 2/3 de la població mundial, la meitat del producte i creixent, i una mica més de la meitat del comerç internacional. I això té unes conseqüències de tot tipus. I per això parlem d'un món postoccidental. No perquè Occident ja no sigui rellevant, ho segueix sent, però ja no és l'hegemònic. Ja no és hegemònic. I la pèrdua de pes relatiu dels Estats Units té molt a veure amb això, però també la pèrdua de pols polític i també de rellevància econòmica i de tot tipus d'Europa té molt a veure amb això. I aquí estem en un joc de vasos comunicants, però en el que el resultat no és de suma zero. Hi ha un declivi relatiu d'Occident i un creixement molt més dinàmic d'altres zones, que estan configurant un món completament diferent. Els que ja tenim una certa edat, com tu i jo, Valentí, el que tenim al cap és l'escenari estratègic de la segona meitat del segle XX, amb una divisió entre blocs i amb un món bipolar entre els Estats Units i la Unió Soviètica. Bé, això ha desaparegut ja fa molt de temps. Ja fa molt de temps. De fet, l'any que ve farà ja 30 anys que va caure el mur de Berlín.
i alguns, efectivament, en aquells moments van teoritzar que estàvem davant de la fi de la història. La victòria d'Occident era tan aclaparadora, va ser tan aclaparadora la Guerra Freda, perquè la Unió Soviètica es va desmoronar i es va rendir sense condicions i va acceptar precisament els valors occidentals, la pròpia Unió Soviètica i els seus països satèl·lits, en termes de democràcia i d'economia de mercat, però, i això va fer que molts diguessin la victòria d'Occident portarà a la generalització de la democràcia, a la generalització de l'economia de mercat i a la generalització de les societats obertes, basades en la llibertat, en el sentit popperià del terme, i hem vist que això no és així, que aquest nou sistema, eventual nou sistema unipolar, basat en una gran potència hegemònica, doncs tenia molts enemics i molts adversaris. Enemics, què vol dir? Enemics vol dir que lluiten frontalment contra un eventual sistema sota l'hegemonia dels Estats Units. I per posar-hi una visió molt clara del que això representa, doncs, tots tenim al cap un 11 de setembre de l'any 2001, quan les Torres Bessones es desmoronen o quan un avió s'estrella contra el Pentàgon, que hem de recordar que és el Ministeri de Defensa de la principal potència militar del món, que són els Estats Units. Després també hi ha altres enemics. Fins ara ho era Corea del Nord, ara veurem. Però al seu moment el president Bush fill parlava de l'eix del mal i posava dins d'això doncs, a Iran i altres països. Enemics del sistema, enemics. Però després hi ha adversaris, en el sentit de que no lluiten frontalment contra aquest eventual nou ordre, però que el posen en qüestió, que no estan disposats a acceptar un món dominat sota l'hegemonia dels Estats Units, que són aquestes noves potències que en diem emergents, però novament la terminologia és obsoleta, perquè òbviament ja han emergit, ja han emergit. I la principal és la Xina. I la Xina en aquests moments ja té un pes econòmic tan o més rellevant que els Estats Units, depèn de com es comptabilitzi, té un pes comercial molt més gran que els Estats Units, en termes financers i de tenència de deute global és molt més important que els Estats Units, però és evident que encara no ha arribat als nivells dels Estats Units des del punt de vista militar o des del punt de vista del soft power. Però a part d'aquesta reemergència de Xina, i dic reemergència pel següent, no? Perquè acabo de seguida per donar-li una mica més de dinamisme al diàleg, però de la mateixa manera que estem veient un replegament del món anglosaxó, el Brexit és un exemple claríssim, però les polítiques de Trump és un altre exemple. Aquest cap de setmana ha passat una cosa molt rellevant, que és la ruptura del G7. I la ruptura del G7 és la ruptura del bloc occidental tal i com el vàrem construir des del final de la Segona Guerra Mundial, i això té molta importància. I si hi ha aquest replegament del món anglosaxó i, per tant, un afebliment d'Occident, el que estem veient és que Xina torna a ser el que ha estat sempre. I m'explico. Xina ha estat el país més important del món des de fa mil·lennis. I això ha estat cert fins a meitats del segle XIX. A partir d'aquell moment, Occident agafa el relleu. I l'hegemonia d'Occident, encara que ens sembli molt llarga, ha durat dos segles i una mica més. Dos segles i una mica més. Bàsicament des de la primera revolució industrial. Però Xina està decidida a tornar a ser el que ha estat sempre, que és la gran potència global. El que passa que amb unes característiques diferents de les característiques històriques de la Xina. Xina ha estat sempre una potència terrestre, que s'ha anat ampliant, era com l'imperi romà, per entendre's. S'ha anat ampliant a base d'ampliar les seves fronteres i de diguem-ne, tornar com fer tributaris als pobles que hi havia al voltant i la resta eren directament bàrbars. Hi ha una anècdota que explico un llibre i és la resposta que dona l'emperador de la Xina al requeriment del rei, que em sembla que era Jordi III, del Regne Unit, que li demana obrir relacions comercials entre l'imperi britànic i la Xina. I l'emperador de la Xina, en fi, bàsicament li diu que ell no tracta amb bàrbars, que ell pertany a una civilització absolutament superior i que no és possible establir aquesta relació entre dos, diguem-ne, dos poders que no són iguals. I ara ja ho han dit explícitament. Això és molt interessant, quan després de l'etapa maoista i d'una Xina absolutament empobrida i aïllada,
Això es comença a modificar amb la visita de Nixon i l'aliança amb els Estats Units, però en qualsevol cas ve l'etapa de Deng Xiaoping, i Deng té una frase molt característica, i és: acumulem forces i que no se'ns noti. Però ara ja han acumulat tantes forces que han decidit que sí que se'ls ha de notar. I en l'últim congrés del Partit Comunista de la Xina, el número 19, han dit explícitament que l'ambició de Xina és ser la principal potència global del món a meitats d'aquest segle. I tenen una estratègia, i estan absolutament determinats. I sobre això el llibre ho desenvolupo força més, perquè hi ha molts exemples de tot això. Però a més tenim una altra cosa, que és el retorn de la història. I no es pot interpretar la geopolítica, i per tant la política internacional, si no tenim en compte dues coses. I aquesta és una frase que a mi m'agrada molt repetir perquè em sembla molt, molt il·lustrativa. La geografia sempre hi és, i això és absolutament explicatiu de les actituds de cadascú, i la història sempre torna. I ara la història torna també perquè potències històricament molt rellevants i que han sigut grans imperis i que havien perdut el seu posicionament en virtut de les revolucions industrials i de l'hegemonia d'Occident, ara tornen. I l'exemple més evident és Rússia. I per tant, l'imperi tsarista. I la seva política exterior, que és exactament la mateixa des de fa segles. I la política exterior de Putin no és diferent de la que tenia el seu cap Pere el Gran o l'emperadriu Catalina. Però també estan tornant els otomans. I Turquia ha canviat de posicionament. Després de 100 anys de voluntat occidentalitzadora, quan cau l'imperi otomà després de la Primera Guerra Mundial i de la pujada al poder de Mustafa Kemal, d'Atatürk, del pare dels turcs, l'opció estratègica de Turquia era ser europea, ser occidental. Turquia ha abandonat ja aquest objectiu i vol recuperar la capacitat d'influència que històricament havia tingut l'imperi otomà. I el mateix podem dir d'Iran, és a dir, dels perses, de l'imperi persa. I encara que pugui semblar una exageració, i ho és, perquè Iran no té capacitat de reproduir l'imperi persa, fixin-se vostès en una cosa. En aquests moments el govern que té a Iraq, que és un enemic tradicional d'Iran, perquè els iranis són perses i parlen farsi, no tots, però la majoria, i els iraquis són àrabs i parlen àrab, són enemics. I de fet hi va haver una guerra als anys 90 que vostès recordaran que va durar més de 8 anys i que va deixar centenars de milers de morts. Bé, doncs ara el govern de Bagdad no és un govern hostil a Iran, entre altres coses perquè a Iraq hi ha una majoria xiïta. Però si anem seguint cap al oest, resultarem que ens trobem a Síria. I a Síria la presència i la influència d'Iran està sent, juntament amb els russos, absolutament evident. I el govern de Síria és un govern fortament aliat d'Iran. I si anem seguint cap a l'oest, ens trobarem en el Líban. I en el Líban, qui mana de veritat és una milícia xiïta estretament aliada amb Iran que es diu Hezbollah. De tal manera que la influència d'Iran va des de l'est del Golf Pèrsic fins a la Mediterrània. I si anem una miqueta més cap al sud, resulta que s'ha trobat altres aliats com Qatar, i el conflicte de Qatar amb la resta de països del Consell de Cooperació del Golf té també aquest sentit, o Iran té una presència molt notable a la guerra civil del Iemen, que a més és molt estratègica perquè està en joc el control d'un dels estrets més importants del planeta, que és l'estret de Bab el-Mandeb, el que connecta el Mar Roig amb el canal de Suez i per tant amb la Mediterrània i l'Índic. Bé, són exemples de tot el que està succeint i que crec que hem d'incorporar a la nostra anàlisi. Quan algú em diu, com definiries la geopolítica? Perquè s'ha parlat molt sovint de que amb la divisió en blocs o amb la derrota de l'imperi de la Unió Soviètica a la Guerra Freda, la geopolítica havia desaparegut. Això no és veritat. No ha marxat mai. Però ara és més obvi i més evident que mai. I la geopolítica és la utilització de la història i de la geografia i tot el que això ens aporta per entendre les polítiques internacionals de les diferents potències. I això és el que modestament he intentat fer el llibre. És que aquest retorn de la història
Sembla que és un precedent, pot semblar que és un precedent erudit, però el cites oportunament, molt oportunament, en una sèrie de moments, de circumstàncies distintes, que és la importància del pacte Sykes-Picot, per exemple, per cas, és a dir, la divisió del Líban, la intervenció de Síria, és a dir, una ratlla feta de forma arbitrària per Occident manté la ferida oberta a l'Orient Mitjà. Hi ha un fet molt recent que evidentment no tenia temps d'incloure un llibre, però jo crec que està prefigurat i és, acabes de citar, és aquesta, no diré desintegració, però desafecció interna d'Occident, i és el G7. No? El G7, francament, ha estat una escenificació esfereïdora d'un futur en el qual l'atlantisme quedarà sent una relíquia. Jo suposo que el sistema polític i jurídic dels Estats Units pot sostenir qualsevol personalitat, inclús d'una persona egomaníaca com Trump, però no sé si és molt més fràgil el sistema internacional. I el que ha passat aquests dies a Quebec indica, és indicatiu d'això, no? D'un clivell, primera de desafecció anglosaxona, que dius, però a la vegada una connivència estranya, gairebé una psicopatologia que uneix Putin amb Trump. I a la vegada hi ha elements, i aquesta era la pregunta, per una guerra comercial. Aquesta guerra comercial que prové d'un xoc entre els interessos de la Unió Europea i dels Estats Units pot tenir conseqüències molt directes, posem per cas. És a dir, en quin terminis es pot moure aquesta guerra comercial? Jo crec que hi ha diverses consideracions a fer, no? La primera és que si vostès es fixen en aquesta, i perdó, excessiva primera introducció que jo he fet dels diferents actors en presència, no és que me n'hagi oblidat, però òbviament no he parlat d'Europa. He parlat dels Estats Units, he parlat de la Xina, he parlat de les noves potències, tampoc he parlat de la Índia i tampoc he parlat de moltes coses, però òbviament un dels temes que hem d'intentar i esbrinar és quin paper té Europa en uns moments en els que efectivament s'està produint un afebliment del vincle que s'ha mantingut dins d'Occident, bàsicament reforçat pel vincle anglosaxó entre els Estats Units i el Regne Unit. No? I això li dona un nou paper a Europa i ens obre davant de les nostres pròpies responsabilitats. És cert que el sistema nord-americà és prou sòlid com perquè pugui aguantar 4 o 8 anys d'una determinada presidència. Però els mals ja estan fets i costarà recuperar, no? Perquè molts podíem pensar, m'hi poso en primera persona, primer, que era impossible que un personatge com Trump guanyés les eleccions als Estats Units. I aquí hi havia un consens general. Va, està molt bé, però és impossible que guanyi. Doncs bé, és el president dels Estats Units. L'altra convicció generalitzada era una cosa és el que diu i l'altra és el que podrà fer i el que farà. I en conseqüència aquí hi haurà molt de retòrica, hi haurà molt de propaganda, però al final el propi sistema és prou consistent com perquè els marges de maniobra per canviar les coses substancials sigui relativament petit. Bé, més enllà de que la ruptura de Quebec de fa pocs dies tingui aquest component d'espectacle, que al personatge li agrada molt, no? Sí que hi ha un rerefons. Ja hi ha unes decisions preses. No és només ja la retòrica. Quan tu decideixes trencar el TPP, el Tractat Transpacífic de Lliure Comerç, que només quedava ratificar-lo i estava negociat. És un tractat transpacífic de diversos països del continent americà, òbviament inclosos els Estats Units, i països molt importants del continent asiàtic i del Pacífic, perquè també inclou Austràlia i Nova Zelanda, però inclou també Japó i Corea del Sud i altres. Això s'ha trencat i és una decisió dels Estats Units.
De la mateixa manera, ha estat ja una decisió als Estats Units trencar les negociacions pel tractat transatlàntic que estàvem negociant entre la Unió Europea i els Estats Units. És una decisió ja presa sortir de l'acord de París sobre el canvi climàtic. Només hi ha dos països que ara estan fora de l'acord de París, un és Síria, que no deu tenir temps per dedicar-se a aquestes coses, se suposa, i els Estats Units, que és una cosa molt notable, molt notable. Estats Units s'ha retirat de la UNESCO, o s'ha retirat dels acords sobre immigració, sobre fluxos migratoris en el mar de Nacions Unides, o s'ha retirat del pacte amb Iran de la comunitat internacional pel tema nuclear. Això ja no és verborrea, això ja no és retòrica, sinó que són decisions que van directament contra el marc multilateral que en el seu moment va ser impulsat precisament pels Estats Units. I el qüestionament de tots els organismes multilaterals, començant per Nacions Unides, però que acabarà qüestionant el Fons Monetari o, per descomptat, l'Organització Mundial del Comerç o el Banc Mundial, doncs, són passos successius que van per aquesta via i que tenen un component de novetat per el grau de beligerància del nou president dels Estats Units, però que també tenen els seus antecedents. Ho dic també per ser una mica justos amb la nostra apreciació del que està succeint, i m'explico. L'anterior president, el president Obama, és el primer que va formular de manera absolutament explícita el que ell en deia el pivot cap a Àsia. I això en què es transformava? Bueno, Estats Units sempre ha mirat a l'Atlàntic, perquè precisament a l'altre cantó de l'Atlàntic hi havia el principal enemic, que era la Unió Soviètica. I per tant l'aliança estratègica amb Europa, l'aliança atlàntica, era una peça absolutament fonamental per assegurar la seguretat dels propis Estats Units. Això el president Obama ja ho reformula i el que diu és que Estats Units ha de mirar també el Pacífic i probablement ha de mirar més el Pacífic que l'Atlàntic. De la mateixa manera que quan ara Trump posa en qüestió l'aliança atlàntica i demana que els països europeus que són part de l'aliança assumim una major quota de responsabilitat sobre la nostra seguretat i sobre la nostra defensa i ens demana més esforç pressupostari, això no és un invent del Trump. Això els anteriors presidents dels Estats Units ja fa molt que ho diuen. L'Obama, el Bush fill, el Clinton i el Bush pare i el Reagan. O sigui, aquesta demanda de major corresponsabilitat d'Europa sobre la defensa no és novedosa. El que passa que ara en Trump ho ha explicitat d'una manera molt més precisa. I això em porta a Rússia i la relació aquesta que de vegades ens sembla una mica estrambòtica entre Trump i Putin. Més enllà de les sospites a les que jo sóc procliu a creure-me-les, de les ingerències, les interferències de Rússia amb tot allò que pot afeblir Occident i els països que formem part d'Occident, i sobre això podem desenvolupar-ho després, però més enllà de tot això hi ha una consideració geopolítica. I abans d'alguna manera ho hem esmentat de passada. Quan el principal enemic, el principal adversari estratègic dels Estats Units era la Unió Soviètica, en un moment determinat l'administració nord-americana, el president era Nixon i el secretari d'Estat era Kissinger, decideixen que una manera d'afablir el principal adversari era buscar una aliança amb un pretès amic de la Unió Soviètica, però històricament adversari de la Unió Soviètica, que era la Xina. I l'apropament entre Estats Units i Xina, és allò de el enemigo de mi enemigo puede ser mi amigo, doncs té aquesta consideració de caràcter geopolític. A Xina li interessava per diguem-ne, confirmar i reafirmar la seva autonomia estratègica de la Unió Soviètica i a més li posava uns certs frens. No, ara Rússia i Xina són molt amics. Pensin vostès que Xi Jinping i Putin es reuneixen no menys de 15 vegades a l'any. L'última fa una setmana. I tenen interessos conjunts molt forts. Per què? Perquè tenen un adversari comú, que és Occident i els seus valors. Però aquí hi ha una aproximació que jo crec que és més psicològica, més intuïtiva que elaborada, però que forma part del posicionament de Trump, i és el nostre principal adversari ja no és Rússia,
que malgrat els esforços que fa per semblar una gran potència no té capacitat objectiva per ser-ho, sinó que el principal adversari estratègic en aquest segle dels Estats Units és la Xina. I si el principal adversari estratègic dels Estats Units és la Xina, per què no repetim l'operació, però a la inversa, i ens aproximem a Rússia? Ho dic per intentar interpretar algunes de les coses que estan succeint. Clar, això falla per molts cantons, perquè, torno a recordar, la relació en aquests moments, utilitzant l'energia, utilitzant el gas fonamentalment, però també moltes altres coses, la relació que hi ha en aquests moments entre Rússia i Xina és molt estreta i coordinen les seves posicions normalment, però tenen interessos contradictoris, la història sempre torna, respecte a la seva influència a l'Àsia Central, a les antigues repúbliques soviètiques de l'Àsia Central, els tans, els diferents tans, tenen interessos contradictoris a la frontera de Sibèria Oriental. Recordin vostès que a l'època de Brezhnev i de Mao hi va haver una guerra entre Xina i la Unió Soviètica per disputes frontereres. O sigui que hi ha interessos contradictoris. I a la Sibèria Oriental hi ha un problema enorme que el té Rússia en general i en particular en aquest cas. A la meitat de Sibèria Oriental, des de la vertical de Mongòlia fins a Vladivostok, no hi ha gent. No hi ha ningú. I al sud, a la frontera de Xina, doncs hi ha centenars de milions de xinos, de xinesos. I aquest és un equilibri difícilment sostenible. Un equilibri difícilment sostenible. I ara ningú està interessat en que això vagi a més, però és obvi que hi ha unes circumstàncies objectives que són les que també ajuden a explicar per què Rússia no pot ser una potència global encara que vulgui aparentar que ho és. Una de les coses que més ha irritat a Putin els darrers temps, més enllà de l'opinió, que per un rus és certa, de que la principal catàstrofe geopolítica del segle XX va ser la desaparició de la Unió Soviètica, i ara explicaré per què ho deia. L'altra cosa que ha irritat a Putin és una frase d'Obama, bastant ofensiva, per cert, que era Rússia no és una potència global, en el millor dels casos és una potència regional. Això va afectar l'amor propi de Rússia. I si recorden vostès una frase de Putin de fa un mes, quan va mostrar unes proves d'un nou missil de curt radi, però capaç d'evitar els efectes dels escuts antimissils, la frase de Putin va ser: a partir d'ara ja tothom sap que per qualsevol tema rellevant en el món ha de comptar amb nosaltres. Que aquesta és l'obsessió de Rússia. Aquesta és l'obsessió de Rússia. I bé, perquè això és molt difícil que quatlli? Perquè Obama tenia, jo crec, bona part de raó? Miri, primer perquè Rússia té un PIB que és com el d'Itàlia, una mica menys que el d'Espanya. I amb això no pot ser una potència global. Té en aquests moments 135 milions d'habitants, però a meitat de segle en tindrà 120. Amb això, amb 120 milions d'habitants, no pot ser una potència global. Té una economia molt poc sofisticada, molt basada en l'exportació dels hidrocarburs, però molt poc sofisticada. Té una estructura social molt feble i té enormes zones despoblades en un país que és el més extens de la Terra. Per això no hi ha circumstàncies objectives per ser una gran potència. Però hi ha una circumstància subjectiva i és: segurament no tinc les circumstàncies objectives, però tinc l'ambició de ser potència global. I com que tinc poder militar i tinc un altre poder molt important, que és l'utilització de l'energia com a palanca de poder, m'ho han de fer cas. I amb això estem. I amb això estem. Acabo. Per què deia Putin que la desaparició de la Unió Soviètica havia sigut la principal catàstrofe geopolítica del segle XX? Per una raó. Per Rússia, obsessionada sempre per la seva seguretat i per la sortida al mar, dominar el Bàltic, dominar el Mar Negre, el Caucas, el Caspi, Àsia Central, arribar al mar del Japó i establir les seves fronteres de seguretat com més cap a Occident, millor, dins d'Europa,
partint d'Alemanya per la meitat. Doncs això que era la Unió Soviètica i els seus països satèl·lits era el gran somni imperial de tota la vida dels tsars. Era el gran somni imperial de Pere el Gran. I per això, per Putin, la desaparició de la Unió Soviètica representa per Rússia una gran tragèdia. Ara això pot canviar en un sentit. I els dic una cosa que, com que l'aniré repetint, al final serà com el de l'estret de Malaca, si m'ho permets. Una cosa molt important. Perquè Rússia, per sortir al mar, ells tenen l'obsessió de les aigües calentes. Perquè el Bàltic abans es gelava. I, per tant, necessitaven dominar el Bàltic. I per això sempre han intentat tenir les repúbliques bàltiques, i avui encara tenen Kaliningrad sota la seva... Però tenen un problema. I és que per sortir del Bàltic a l'Atlàntic han de travessar uns estrets que estan dominats pels països nòrdics. Una altra sortida és el Mar Negre, però tenen un petit problema. I és que per passar el Mar Negre a la Mediterrània han de passar pel Bòsfor, que ha estat dominat històricament pels otomans i avui per Turquia. Però, si es consolida, i tot apunta que sí, el desgelament de l'Àrtic, la possibilitat des de Rússia de tenir sortida franca cap a l'Atlàntic i cap al Pacífic obre una nova dimensió. I Rússia està fent un esforç militar brutal a l'Àrtic. Entre altres coses, perquè a més d'aquesta raó de caràcter geopolític, les reserves d'hidrocarburs que hi ha a l'Àrtic són absolutament fabuloses i fins ara inexplorades, perquè era un lloc absolutament inhòspit i absolutament hostil, i les reserves de minerals i terres rares fonamentals per a les noves tecnologies també és espectacular. I ara encara no parlem de l'Àrtic, però ja veuran vostès com d'aquí 5 o 10 anys estarem parlant de l'Àrtic constantment. Doncs ens deixes amb el suspens del desenllaç, no? Quan les novel·les de Dickens arribaven a Nova York, una que es va llegir molt, que tenia molt sentimental, la petita Dorit, la gent de Nova York anava al moll per demanar als barcos que portaven exemplars de la novel·la i no deixar, abans que arribés li demanaven està viva o està morta. Doncs aquesta és la qüestió. Si permets passar de la geopolítica a la sociologia. Tu parles del gap, no? Del gap entre guanyadors i perdedors, del gap entre digitals i analògics, entre majors i joves. Així és. Políticament, què pot representar? Té alguna cosa que veure tot això amb l'aparició, aquesta aparició fins i tot una mica sobtada dels populismes a Europa, implica algun trencament significatiu pels sistemes polítics que fins ara hem viscut? Sí. Això lliga amb la revolució tecnològica i amb això que en diem la digitalització, no? Que és la quarta revolució industrial. Les altres tres, la primera la màquina de vapor, després ve el motor de combustió i l'electricitat, després venen les TIC analògiques, per entendre'ns, i ara la digitalització. I aquesta revolució té una característica que explica moltes de les coses que estan passant, i és que, a diferència de les anteriors, que van estar relativament monopolitzades per Occident, i això és el que explica l'hegemonia d'Occident des del segle XVIII, Occident va ser capaç durant molt de temps de produir més amb menys i per tant de tenir molta més capacitat tecnològica i militar, i això està a la base de l'hegemonia d'Occident dels dos segles i mig de res, no? Aquesta revolució és una revolució molt més generalitzada i hi ha una cosa que lliga, vaig a després del debat sobre els populismes i la crisi de les democràcies representatives, que entenc que és la pregunta, però jo crec que té sentit el que ara diré. Fins fa relativament poc, i la veritat és que la terminologia se'ns va tornant cada vegada més antiquada i l'hem de canviar, no? Era un tòpic parlar de Xina com la fàbrica del món. I veiem Xina com un lloc que, com que hi ha tants xinesos, doncs, i tenien salaris molt baixos, doncs era la manufactura. Els manufacturers. Això ja no és veritat.
La fàbrica del món s'està desplaçant cap a Índia, s'està desplaçant cap al sud-est asiàtic i cap a altres àrees del món. Però Xina s'està convertint en una potència tecnològica absolutament aclaparadora i està fent una aposta per la tecnologia i per la formació i l'educació absolutament espectacular. Absolutament espectacular. I si veieu el nombre de llicenciats i de graduats que surten de les grans escoles politècniques de la Xina, 10 vegades més que els Estats Units. I de la mateixa manera que estem veient ja que a la telefonia mòbil o en altres sectors molt rellevants la presència de Xina ja és òbvia, aquesta preeminència dels grans intermediaris tecnològics nord-americans es posarà en qüestió precisament per la Xina. I aquest és un canvi absolutament brutal que va associat a aquesta ambició que dèiem de ser la gran potència global. No sé si han vist vostès fa uns dies una notícia que va passar relativament desapercebuda, i és que hi havia 2 fragates xineses al port de València. Doncs sàpiguen que ens hem d'acostumar a veure barcos de guerra xinesos als diferents mars del món, com estem absolutament acostumats a veure els barcos de guerra nord-americans a qualsevol mar del món. I això per què? Perquè abans he dit, Xina, que tenia vocació de ser una potència terrestre, ara sap, a través de la tecnologia, que per ser una potència global ha de ser una potència naval, perquè ha de garantir la llibertat de circulació i de trànsit als estrets, precisament per rebre tot el que necessita per finançar el seu creixement i per vendre tot el que ha de vendre a l'exterior, i ha de ser una potència sideral, perquè els conflictes i les guerres cada vegada seran més ciberguerres, cada vegada seran més híbrides, i el domini de l'espai i de les comunicacions a través de l'espai és absolutament fonamental en aquests moments ja. Llavors, en aquest marc i en aquest context, i per això Xina està fent bases militars ja fora del seu territori molt importants. Una d'elles a Djibouti, a l'estret de Bab el-Mandeb, una base militar enorme, més gran que la que té els Estats Units, que és la més gran que té l'Àfrica. Que si t'has comprat el port del Pireu, que jo no ho sabia. Bueno, és que això lliga amb el que ells en diuen el collar de perles. No? Ells tenen una estratègia d'expansió terrestre, l'han tingut tota la vida. I ara en diuen One Belt, One Road, la nova ruta de la seda, que va per l'interior, va per Euràsia, el cor del món. Va per Euràsia i teòricament arriba fins a la península Ibèrica. I travessa doncs, totes les exrepúbliques soviètiques de l'Àsia Central i arriba a la península. I aquesta és una iniciativa tremendament important, però perillosa. Perillosa perquè ha de travessar llocs que no són precisament llocs pacífics des del punt de vista de les àrees d'influència amb Rússia, amb Turquia o amb la pròpia Europa. I han traçat una estratègia de One Belt, One Road marítima. I per tenir una estratègia marítima tenen un problema molt seriós, i és que fins ara, per sortir, havien de passar per l'estret de Malacca. L'estret de Malacca és molt estret, és molt llarg, però molt estret. I al nord té Singapur, que és la city d'aquest segle. I després té països com Malàsia, etc. I al sud té Indonèsia, és l'illa de Sumatra. Molt bé. Però per passar aquest estret és molt fàcil bloquejar aquest estret. I de fet sempre ha estat infestat de pirates, i encara n'hi ha. I el Sandokan treballava a l'estret de Malacca, per entendre's, no? I les aventures del Salgari doncs, eren a l'estret de Malacca. Doncs ara, a més, tenia un altre obstacle, i és que si segueixes et trobes amb un enemic secular de la Xina, que és la Índia. I l'estratègia del collar de perles és la següent, i és controlar ports a Bangladesh fonamentalment, però no només, a Bangladesh, al golf de Bengala, per donar sortida i entrada als productes que necessita i als productes que ven, i per mar, tenen una altra base estratègica a Sri Lanka, l'antigua Ceilan, al sud de la Índia. Després pugen fins a Pakistan, enemic tradicional de la Índia i aliat tradicional de la Xina.
des de Pakistan després van cap a Djibouti, on hi ha aquesta base militar xinesa que he parlat, i pugen pel Mar Roig i travessen el canal de Suez i arriben a on? Al Pireo. I saben de qui és el Pireo? Dels xinos, dels xinesos. El port del Pireo és 100% propietat de la Xina. Bé, si anem seguint, per això en diuen el collar de perles, no? Però aquesta doble estratègia, doncs, clar, hi és clarament ofegada. Dit això, anant a la pregunta, i perdó. Aquesta difusió tecnològica, que està a la base de la decadència relativa d'Occident i de la convergència de productivitats, i per tant de la necessitat d'apostar per la tecnologia i pel capital humà, i si no perdrem la batalla definitivament, porta que es qüestionin moltes coses respecte a l'eficiència de les democràcies convencionals per desenvolupar estratègies de llarg termini, com en canvi sí la té la Xina. I al mateix temps la crisi, la gran recessió que hem tingut els darrers 10 anys, doncs ha deixat també unes conseqüències molt clares de pèrdua de posicionament relatiu de bona part de les classes mitjanes occidentals, que estan a la base de l'alimentació dels diferents populismes, inclosos els populismes dels Estats Units, inclòs el president Trump, no? Que es nodreix de vots que tradicionalment havien sigut vots del Partit Demòcrata, dels estats industrials del nord, i que han perdut posicionaments respecte a partir del fenomen que en diem de la globalització. Com que la interpretació dels antiglobalitzadors, com la interpretació dels proteccionistes, és sempre que això és un joc de suma zero, de tal manera que si uns guanyen és perquè uns altres perden, i el resultat és zero o fins i tot negatiu, la resposta és molt clara. És com que jo surto perdedor i sóc perdedor perquè altres guanyen injustament, vull reaccionar. I reacciono posant en qüestió els sistemes de representació política convencional que hem tingut i posant en qüestió un altre fenomen que lliga també amb la tecnologia. Amb la digitalització estem veient un fenomen de desaparició dels intermediaris que casaven oferta amb demanda. I puc posar milers d'exemples, des dels concessionaris d'automòbils a les oficines bancàries, passant per les agències de viatges. I bueno, els joves d'avui no se'ls hi acut, ni se'ls hi planteja, no? Anar a una agència de viatges per treure's un bitllet d'avió. Hi ha intermediaris convencionals que o es reformulen i es repensen profundament o van desapareixent. Perquè el casament entre oferta i demanda es pot fer d'una manera molt més directa. Alguns diuen que això és el retorn de la sobirania del consumidor, perquè el consumidor té accés a tota la informació rellevant per prendre les decisions més eficaces en funció de les seves preferències, el que jo estudiava a la facultat quan era estudiant. I quan ja lligava la curva d'indiferència amb la restricció pressupostària, no? I amb mercat de competència perfecte, doncs la llibertat, l'accés a la informació rellevant. Ara pensem que tenim l'accés a tota la informació rellevant i que no necessitem intermediaris, però hem de reflexionar sobre això, perquè en realitat els intermediaris existeixen. I nosaltres, per tenir aquest accés a la informació que considerem rellevant, fem ús dels Googles de torn, que són els grans intermediaris d'aquest segle. Però és un fenomen d'intermediació diferent. I aquí és ara on jo diré una cosa segurament políticament incorrecta. Quins han estat els intermediaris convencionals per casar oferta i demanda en el terreny polític? És a dir, per apropar l'expressió de les preferències dels consumidors, és a dir, els votants, amb els oferents de la capacitat de donar satisfacció a aquestes ofertes, que són els poders, que són els poders públics. Els intermediaris d'això són els partits polítics. I en aquest fenomen de desintermediació no és aliè, aquest fenomen de desintermediació no és aliè a la pròpia crisi dels sistemes de representació política que estem tenint.
aplicable universalment. Aplicable... Em refereixo, aplicable en el cas de Catalunya, d'Espanya en general? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Cada lloc té les seves peculiaritats, no? I, home, en el cas de Catalunya, la destrucció, no puc utilitzar una altra paraula, del sistema de representació política dels darrers 40 anys és absolutament evident. Absolutament evident. I ara no sabem això com es anirà reconstruint i com, és com l'ordre mundial, que no podem anomenar-lo ordre, no? Estem encara en un desordre mundial i no sabem això ben bé com acabarà cristal·litzant, si és que cristal·litza d'alguna manera. Però la crisi del sistema de representació política de Catalunya té molt a veure amb això, té molt a veure amb altres coses. Té molt a veure amb una cosa que cito al començament del llibre i que ara els recordaré, perquè crec que pot ser rellevant, no? Però la pròpia crisi del sistema de representació política a tots els països europeus, inclòs Espanya, té molt a veure amb això. A França ha guanyat un senyor que no forma part de cap dels dos partits polítics tradicionals, ni del Partit Socialista ni dels antics gaullistes. Itàlia no cal ni parlar-ne. Ja van destruir el seu sistema de representació política fa bastants anys, amb tota la mani polite i la crisi de la democràcia cristiana i la desaparició del Pichí i tot això. Bé, l'únic lloc on el sistema de representació política sobreviu amb dificultats és Espanya i Alemanya. Però si vostès miren les darreres eleccions presidencials a Àustria, els dos candidats que van passar el balotatge, que van passar la segona volta, cap dels dos era dels partits tradicionals d'Àustria. I així successivament. És veritat que el Regne Unit encara, això també es manté força, no? Però, a part d'aquest fenomen que és força general, hi ha circumstàncies concretes, no? La frase que els hi volia esmentar és una frase del que va ser secretari de Consell de Seguretat, que en diu el Consell de Seguretat Nacional del president Carter, que era el Zbigniew Brzezinski, que és difícil de pronunciar, és d'origen polonès, no? I el que diu en Brzezinski és el següent, no? Deia ell, les nacions es diferencien per la seva capacitat de discriminar entre les ambicions pacients i els autoenganyaments imprudents. Crec que els hi puc repetir. Entre les ambicions pacients i els autoenganys imprudents. Tenim... És que és impossible fer un guió per parlar amb tu, perquè... El dur tot tan sintetitzat i tan al seu lloc que les preguntes perden sentit. No. I és més, la tradició de la casa que hem de respetar és que el públic faci preguntes, que segur que seran molt suggestives i que cobriran el ventall de les coses de les quals hem parlat, Orient Mitjà, etc. Jo m'agradaria fer-te una última pregunta. Tu parles d'una crisi d'identitat de la Unió Europea. Quines conseqüències pot tenir? Per Occident, dolentes, i per Europa, tràgiques. Si Europa fracassa en el seu projecte polític, primer estem condemnats a ser irrellevants. Abans parlàvem del G7. D'aquí 10 anys, si féssim un G7 amb les 7 primeres economies del món, no hi haurà cap país europeu, ni tan sols Alemanya. Hi ha un... Anava a dir una petita conya, és igual, una petita conya entre cometes, no? Vostès ja m'entenen, que corre molt per Brussel·les, que diu que Europa es divideix en dues classes de països. Els països que són petits i els que encara no han assumit que són petits. I això inclou Alemanya, no? Per això el projecte polític d'Europa és absolutament vital per Europa, és absolutament vital per Espanya, probablement més que per altres. Per nosaltres, que no fracassi Europa és absolutament fonamental. I què ens passa? I ara intentaré no ser excessivament pessimista. Intentaré no ser pessimista, o excessivament. Europa neix d'un concepte polític que es diu la por. Després de la Segona Guerra Mundial i després de segles i segles de matar-nos entre nosaltres, els europeus, doncs, després de l'esgarrifament de la Segona Guerra Mundial i el que va representar, doncs, decideix que ha de
crear les condicions perquè això no es torni a repetir. I aquest és l'origen de la construcció política europea, que al final és una construcció política que es basa en la solidaritat i en posar coses en comú, des de la convicció de que posar coses en comú ajuda a no portar els conflictes excessivament lluny, sinó canalitzar-los a través de les institucions. I aquest és un projecte que neix políticament, però que, com que era molt difícil, perquè els francesos i els alemanys, els britànics encara no hi eren al principi, doncs s'acabaven de matar bestialment entre si, doncs els pares de la construcció europea, que tenien una idea política, decideixen posar-ho en marxa a través de l'economia i creen una gran àrea de lliure comerç, una unió duanera i una àrea de lliure comerç. I per això la gent de la nostra edat parlàvem sempre del mercat comú, quan parlàvem de l'invent. Bé, això es va anar dotant d'institucions i de polítiques comunes. I durant molt de temps, nosaltres, Espanya, ens vàrem integrar l'any 86 a una cosa que es deia la Comunitat Econòmica Europea. Però al cap d'un temps, i amb Maastricht i amb Amsterdam, amb els tractats, decidim, el conjunt dels europeus, i Espanya hi era, érem els 15 que firmàvem aquests tractats, decidim tornar a la política explícitament. I li traiem l'adjectiu i li diem ja estrictament Unió Europea, simplement. Però al dir-li Unió Europea vol dir que va més enllà de l'economia i que té aspiracions polítiques sobre la base de construir una política exterior comuna, d'un espai judicial comú, d'una política de defensa comuna, d'una política monetària comuna que té la seva plasmació amb una moneda comuna i única, que és l'euro. O sigui, avenços molt rellevants en termes de dilució de la sobirania tradicional dels estats-nació i de transportar la sobirania cap amunt. No? I tots aquests avenços, normalment, s'han pogut fer perquè hi ha hagut acords bàsics, malgrat les seves visions siguin diferents que ho són, hi ha hagut acords bàsics entre França i Alemanya. I bé, al principi, a més de França i Alemanya, doncs Itàlia i el Benelux, que acompanyaven. Després, a l'entrada dels britànics, els britànics sempre han tingut una actitud reticent a les cessions de sobirania, com saben vostès perfectament, i ara s'ha concretat amb el Brexit. Però sempre l'impuls conjunt, els territoris d'encontre que han trobat els francesos i els alemanys són els que han permès impulsar la construcció política europea i aprofundir en l'integració. Ara tornem a estar en aquesta tessitura. Els hi dic d'una altra manera. Jo sóc un europeista convençut, però Europa es pot construir sense Espanya. Europa es pot construir sense el Regne Unit. De fet, ho estem veient. Europa es podria construir sense Itàlia. Europa no es pot construir sense França o sense Alemanya. Sense un dels dos, la idea d'Europa ja no funciona. I per això que hi hagi ara enteniment entre França i Alemanya és absolutament vital per aprofitar aquestes noves circumstàncies que lliguen molt també amb Amèrica Llatina, que no n'hem parlat, però que lliga molt amb Amèrica Llatina. A Europa li interessa molt establir una aliança estratègica amb Amèrica Llatina. Ara ens trobem en què hi ha un govern francès i un impulsor de la integració i amb un president clarament europeista, a la francesa, però clarament europeista. Hi ha un govern alemany formalment europeista, però amb una opinió pública que no és tan europeista com el propi govern de coalició que s'ha format i, per tant, i relativament feble des del punt de vista polític, malgrat tenir una majoria parlamentària suficient. I després, al voltant, què hi ha? Perquè si ens interessa que França i Alemanya s'entenguin i avancin amb la governança de l'euro i es posin d'acord amb completar la unió bancària, i això vol dir moltes coses, eh? Un fons de garantia de dipòsits comú, un ministre de finances europeu, vol dir moltes coses. Que aprofundim amb la unió fiscal, que aprofundim amb la pròpia governança de l'euro, que aprofundim amb l'Europa de la defensa i de la seguretat, que aprofundim amb Europa com a capdavanter de polítiques comercials orientades a la defensa del lliure comerç, ja que els Estats Units, diguem-ne, han dimitit d'aquesta responsabilitat històrica. Hem d'ajudar-los, però més enllà de França i Alemanya tenim
els països de Visegrad. Els països de Visegrad que venen de la història. Són països que normalment han tingut que patir la seva pèrdua de sobirania, ja sigui per la pressió de l'imperi alemany, per la pressió de l'imperi austro-hongarès o la pressió de l'imperi rus. I l'última plasmació històrica de tot això, això ve de segles, va estar a la Unió Soviètica. I recordaran vostès aquella famosa frase del Brezhnev quan decideix invadir Txecoslovàquia, que aleshores era un sol país, l'actual República Txeca i Eslovàquia, que parlava de la sobirania limitada. De vostès no tenen sobirania plena perquè hi ha una sobirania que està per sobre tot això, que és la l'internacionalisme proletari, en vulgo, el domini de la Unió Soviètica. Vale? I clar, són països que porten tants anys aspirant a la sobirania que ara no tenen cap vocació de perdre sobirania, encara que sigui a favor d'un projecte com és el projecte europeu. I això explica molts d'aquests fenòmens de les democràcies il·liberals dels quals abans parlàvem. Però, a més, trobem una altra circumstància, i és que països molt europeistes històricament, els Països Baixos, Holanda. Holanda ara se'ns ha tornat euroescèptica. I, a més, ha aconseguit l'aliança dels països nòrdics, que sempre han sigut, amb diferències i matisos, també euroescèptics. I ara s'ha sumat Irlanda amb aquest bloc. I dius, bueno, què ens queda? I jo, bueno, doncs anem cap al sud, no? Home, els grecs tenen molta feina, encara, i poca capacitat. Però clar, Itàlia se'ns ha marxat. Itàlia no ajudarà. Segurament posarà menys obstacles dels que podríem temer, però Itàlia no ajudarà. I aleshores qui queda per intentar ajudar a que els francesos i els alemanys trobin espais de, comuns per aprofundir en l'integració? A mi només se m'acut un país, que som nosaltres. Podem sumar-hi Portugal, eh? Podem sumar-hi la península Ibèrica. I què vol dir això? No vol dir anar allò al rebufo, no? de francesos o d'alemanys, no vol dir això. No vol dir donar suport a França i ja està, o donar suport a Alemanya, o diguem-ne, ajudar a França i no incomodar a Alemanya. Aquesta és una actitud bastant tradicional de la nostra política exterior. I jo també n'he estat responsable i, per tant, m'autocritico. No n'hi ha prou. Hem de ser proactius i hem de ser propositius. Mm. Perquè els francesos i els alemanys necessiten acompanyants, si no ells sols no podran. Doncs, senyors i senyors, això és el món que ens ve, que algunes vegades es pot interpretar el món que se'ns cau a sobre. Però, per favor, tenim... Ah, Josep Lluís. Bueno, abans de res, Pep, agrair-te la brillantíssima exposició que has fet i l'esforç que vens fent els últims anys per sintetitzar el que avui ens has explicat, que jo crec que en aquest país hi ha poquíssimes persones que siguin capaces d'arribar a aquest nivell de síntesi i de comprensió global que tu tens en aquests moments. Ho tenim que agrair perquè en aquest país, com dic, hi ha una distància, jo diria que molt gran, entre les necessitats de la política exterior del país, l'interès del públic per la política exterior, la presència de la política exterior a les agendes dels partits i dels governs, l'interès funcional del govern en la política exterior. En aquests moments, tinc entès que hi ha 58 directives comunitàries a l'espera d'informe a l'òrgan institucional que té que aprovar, informar la transposició de directives comunitàries. Els retards en la transposició de directives són coneguts i freqüents. I la llista de deficiències de la política de participació i de disseny de la política espanyola a Europa jo crec que és molt llarga. A mi m'agradaria demanar-te si poguessis desenvolupar una mica aquesta idea que ens acabes d'oferir, de que Espanya ha de ser propositiva,
Per cert, que la vas expressar molt bé en un recent article al diari. Crec que convindria conèixer quines coses poden fer perquè el govern desenvolupi aquesta actitud propositiva i es trobi recolzat pels interessos del Parlament i pels interessos de l'opinió pública, que és aliena a tot això. Gràcies, Pep. Vaig a dir una obvietat, no? Però ho dic des d'una certa tristesa. Una política exterior és tan més sòlida com més sòlida sigui la integració interna. Si un país és percebut amb una feble integració interna, la seva capacitat de projectar una política exterior queda molt afeblida. Per tant, la cohesió, i en general, però ara anem a veure, la cohesió sobre els consensos bàsics respecte al posicionament internacional d'Espanya és absolutament fonamental. I per això la política exterior no pot ser política de partit. Ha de ser política basada en grans consensos parlamentaris i, si és possible, també en grans consensos socials. I això no sempre és fàcil, perquè Espanya ha estat molt acostumada a ensimismar-se. Hem estat i estem tan obsessionats amb els nostres propis problemes interns que hem perdut capacitat de projectar-nos cap a fora. No? I això té una llarga història al darrere, no és recent, també és actual, però no és recent. No? I també conscients de quin és el nostre pes. Jo crec que en aquests moments tenim una oportunitat per jugar un paper rellevant en el nou moment de la integració europea, però som el que som. Nosaltres som el 10% de la Unió Europea, grosso modo. I això vol dir que intentar boxejar amb una categoria que no és la teva doncs acostuma a acabar bastant malament, no? Et dona una pallissa. Però conscients d'això, no? Jo recordo una frase del Paco Ordóñez, sent ministre d'Exteriors, l'he repetit moltes vegades, no? Que una vegada li van preguntar, això devia ser l'any 80, just quan acabàvem d'entrar. Vam entrar al 86, 87, 88. I li vam preguntar quina és la política europea d'Espanya. I la seva resposta, era un tipus molt notable, no? Va ser, és molt fàcil, nosotros hablamos siempre los quintos. Primer escoltem els francesos, els alemanys, els britànics i els italians, ens fem una composició de lloc i donem la nostra opinió. Tenia tot el sentit del món en aquell moment, perquè acabàvem d'entrar. I a més érem deutors, érem rebedors de molts recursos comunitaris i d'alguna manera, doncs, lògicament, hem de ser conscients d'aquestes realitats. Jo crec que això ara ja no té sentit. Primer perquè de los quintos ja n'hi ha dos que no hi són. Un perquè ha decidit marxar i l'altre perquè s'ha automarginat. Per tant, això ens ha de portar un canvi d'actitud. Però sobretot, és molt important que des dels responsables polítics s'incrementés el pes a les agendes públiques, tots els temes relacionats amb la política exterior. I que vagi molt més enllà del que acostuma a ser tradicional i que no s'ha complert exactament aquesta última vegada. Saben vostès que es diu, i és cert, que els presidents del govern, després d'una primera legislatura, farts ja de les crítiques internes i dels problemes interns, a les segones legislatures s'aboquen a la política exterior. No? Això ha d'anar molt més enllà que tot això. Ha d'anar molt més enllà. Sobretot en uns moments en què la política exterior, durant segles, no? Estava monopolitzada pels ministeris d'exteriors. I això ja no és així en absolut. No? Aquí fa política exterior tothom, i no només els responsables polítics. El món empresarial, el món institucional, el món cultural, el món esportiu, tothom fa política exterior, perquè al final, en bona mesura, és l'expressió del soft power. Però algú ha de, d'alguna manera, donar-li forma i donar-li coherència i expressar-ho de manera que pugui ser raonablement atractiva, com perquè les opinions públiques espanyoles, fins ara molt relaxes, no? molt reàcies,
a pensar en termes de política exterior, doncs comencin a entendre que efectivament ens estem jugant molt amb totes aquestes coses que hem estat parlant. No? I, no, és que, escolti, vostè em parla de la Xina i a mi què m'explica? No? O, escolti, a mi el Trump que faci el que vulgui, no? Perquè al final tant li fa. Doncs no, sabem que això no és així. I aquesta tasca de conscienciació jo crec que és molt rellevant. No? I a la que jo modestament efectivament intento contribuir sent tan pesat parlant d'aquestes coses. No? Si et sembla, faríem tres preguntes. Les agrupem. I les agrupem, Cesc. Dues, tres. Sí, Josep, moltes gràcies per aquesta reflexió general que has fet. Però a mi m'agradaria que ens recordessis ara també, doncs, que Àfrica està de moda i és la gran potència, diguem-ne, demogràfica d'aquests pròxims 50 anys, com explica el Banc Mundial i com expliquen altres organismes internacionals, i clar, i Àfrica està a tocar nostre, està a tocar de Gibraltar, no? Com veus l'actitud espanyola que hem de tenir respecte a Àfrica? Perquè, evidentment, que, bueno, que ens interessa molt el que digui el Trump, no? I ens interessa moltíssim el que passi a Xina, però bueno, també el que passa, i bueno, avui tenim 640 refugiats amb un vaixell que atracarà per aquí, no? Bueno, com ho veus, això? Em sembla que no has mencionat en absolut Àfrica. Ara, la mateixa pregunta. Doncs la tercera està allà al darrere, la segona, i allà tenim la tercera que no han dit. Gràcies. I permet, justament el que tu deies, és una observació que fa Tocqueville en un moment determinat. Diu: la política exterior de les democràcies algunes vegades és confusa perquè es fa en termes de referència de factors interns i no de factors externs. És això. Cosa que no passa a les autocràcies. No. Putin. Sí, senyor Josep. Sí, Putin o Erdogan. Sí, sí. Aquí. Sí. Senyor Josep Piqué, això, aquí. Ah, aquí. Perdó. Perdona, com estàs? Escolta'm, això de Xina està molt bé, però i el procés què? Bàsicament, perdona, la pregunta concreta seria: jo no sé si el procés és el decliu final de la burgesia catalana. Recordo un article teu al Mundo sobre l'últim burgès, el Lara, em sembla. És a dir, si aquella burgesia il·lustrada, liberal, emprenedora, l'únic que pot generar és una classe política que ens ha portat on ens ha portat, perquè al cap i a la fi, després de 6 anys, estan reivindicant el retorn dels presos, llaços grocs i creus a les platges. És a dir, no sé si és això, em sap greu plantejar-ho al cercle d'economia, però no sé si el procés és el decliu final de la burgesia catalana i, en tot cas, com podem sortir d'ell. Hi ha una altra pregunta. Aquí. I així acabarem a l'hora canònica. Senyor president. Moltes gràcies. Bé, diuen que sempre el bo acostuma a ser curt i això és el que, doncs, una vegada més ha passat amb la intervenció. No? Gràcies. Una pregunta que tenia prevista ja s'ha dit, el tema dels refugiats i, per tant, el tema de la immigració, els muros, etc. No? Que és un tema que cada vegada és com més difícil veure una possible solució. La pregunta que jo volia girar ara cap a Europa, veure que aquella intentona de tindre un instrument, una cosa és la moneda, però aquella intentona de tindre un codi, una constitució, va haver l'intent, però allà es va quedar. Llavors, com veus la possibilitat de que puguem tindre les eines necessàries per ser més Europa? Doncs gràcies, per ordre. En Francesc Granell. És veritat, no he parlat d'Àfrica, però tampoc d'Oceania. No, i d'Amèrica Llatina només l'he esmentat de passada. No? Però ja hem fet un repàs bastant ampli del món. No? Però és veritat. No? Àfrica, a veure, primer comentari. Àfrica són moltes Àfriques. Així com, en canvi, podem parlar d'Europa, hi ha moltes Europes i són molt diferents, no?, entre nosaltres, però podem parlar d'Europa com a concepte i és útil des del punt de vista intel·lectual. No? Quan parlem d'Àfrica no és útil, perquè hem de dividir, hem de discriminar. Una cosa al nord d'Àfrica, i amb la vessant mediterrània, i a més,
característiques diferents. L'altre és tota la zona, diguem-ne, com podríem dir, el Sàhara i el Sahel, plena d'estats fallits i una presència de l'integrisme molt preocupant. I després ja, quan entrem a l'Àfrica subsahariana, també hi ha molts matisos a fer. En el mateix Golf de Guinea, que és immens d'altra banda, doncs hi ha països que van raonablement bé i que s'estan institucionalitzant adequadament i que estan començant a generar una certa classe mitjana, i d'altres no. I a la resta, doncs, el mateix. Hi ha països al sud que poden ser cada vegada més importants. No? Sempre es parla d'Àfrica del Sud, de Sud-Àfrica, però hi ha països que no seran tan importants per pes específic i per demografia, però que van raonablement bé, com Namíbia o Botswana. No? Per tant, quan parlem d'Àfrica, i a canvi, si ens anem cap al Corn d'Àfrica, doncs més enllà de Djibouti, que viu de les bases militars estrangeres, al voltant de Djibouti hi ha dos països absolutament fallits, que un és Somàlia i l'altre és Eritrea. I en canvi, curiosament, el país que va perdre l'accés al mar perquè va tenir que acceptar la independència d'Eritrea en el seu moment, que era l'antiga Abissínia, avui Etiòpia, doncs Etiòpia va raonablement bé. O sigui que, si parlem d'Àfrica, hem de parlar de moltes realitats molt diferenciades. Des del punt de vista demogràfic, és absolutament cert que és la regió més dinàmica del món. Un dels principals problemes de la Xina és precisament l'evolució demogràfica. I després de gairebé 3 dècades de política de fill únic, el resultat és molt preocupant. La societat xinesa, malgrat ser gairebé una mica més de 1.300 milions d'habitants ara, arribarà a una mica més de 1.500 a meitat de segle, però amb una piràmide d'edat pràcticament invertida. I a més, per una circumstància que ara no comentaré, però que tots vostès poden intuir, amb la política de fill únic, hi ha una desproporció entre els nois i les noies. En contrast, la Índia té encara una evolució demogràfica molt dinàmica. No tant hi ha Amèrica Llatina. La gran bomba demogràfica és Àfrica, que contrasta amb el suïcidi demogràfic nostre. Que aquest tema tampoc l'he parlat aquí, però està en el llibre. Sí. Perquè l'evolució demogràfica d'Europa i d'alguns països en particular, i Espanya hi és, no és només europeu. Hauríem de parlar de Corea del Sud, hauríem de parlar del Japó, també. No? Però és una evolució demogràfica que ens porta a la impossibilitat de sostenir els estats de benestar, a no ser que gestionem adequadament els fluxos migratoris. Perquè canviar les polítiques de natalitat i la realitat de la natalitat és molt complicat i molt difícil. I, per tant, em mullo, necessitem la immigració. Però la necessitem ben gestionada, perquè la immigració no pot destruir, d'alguna manera, l'escala de valors de les societats a les quals va i, per tant, s'ha de gestionar de manera adequada buscant la integració. I això no és fàcil. I això vol dir posar límits. I vol dir gestionar-ho moltes vegades en termes políticament molt complexos. No? Però a mi em sembla que és una realitat absolutament indiscutible. D'on ha de venir aquesta immigració? A Espanya tenim molta immigració que ve d'Amèrica Llatina, però en la mesura en què Amèrica Llatina vagi remuntant i vagi superant els seus problemes, doncs aquest fenomen també deixarà d'existir amb la magnitud que té ara. No? La immigració vindrà d'Àfrica. Cert que ara tenim que aquí també s'ha de fer la distinció, perquè moltes vegades es barreja. Una cosa són els immigrants econòmics, que venen aquí perquè volen buscar millors condicions de vida, i l'altre són els immigrants polítics que fugen de determinats conflictes. Per tant, hem de distingir entre els refugiats i els immigrants, o entre els asilats i els refugiats i els immigrants. Per tant, no és en absolut senzill abordar-ho, però no hi ha més remei. I segurament la solució a termini llarg, no pot ser altra que garantir que aquests fluxos migratoris puguin tenir condicions de vida dignes als seus propis països i que, per tant, no es produeixin de manera tan massiva. I si Europa, que som els que
tenim a Àfrica aquí sota, no? Si Europa no és conscient de que ha de fer un gran esforç per promoure la institucionalització i el desenvolupament de l'Àfrica subsahariana, doncs el problema serà inabordable. I amb una demografia absolutament decadent com la que tenim, al final això és explosiu. Segurament nosaltres encara no ho veurem de manera tan dramàtica ni tan tràgica, però segurament els nostres fills, els nostres nets sí que ho veuran. Sí que ho veuran. L'altre... Passo a la Constitució Europea i deixo el comentari final pel tema del procés. La Constitució Europea va fracassar per raons de política interna de determinats països. I per, segurament per un excés d'ambició. Per un excés d'ambició perquè la Constitució Europea es posa en marxa a partir del Tractat de Niça, que jo vaig tenir l'honor de ser el signant per part d'Espanya, que volia preparar Europa per l'ampliació que ens venia dels països de, que ens venia dels països de l'est. I es va posar en marxa una convenció, al capdavant hi havia l'antic president francès, el Valéry Giscard d'Estaing, i es va fer una tasca doncs, molt rigorosa i molt elaborada, molt profunda, amb molt de debat, i al final hi ha un projecte de Constitució, que per cert els espanyols varen votar. Ja quasi no ens en recordem, gairebé no ens en recordem, però nosaltres el varen votar. Però resulta que va fracassar a França i va fracassar a Holanda. I això es va carregar el projecte de Constitució. Per què era excessivament ambiciós? Doncs probablement perquè encara era ja el moment en què començàvem a pair l'impacte de l'ampliació. I això generava una sèrie de problemes de política interna a molts països. I segurament perquè era prematur. Posar en marxa l'euro ja va ser una cosa agosarada. I posar-lo en marxa sense determinades condicions de governança, doblement agosarada. I per això hem tingut els problemes que hem tingut, perquè l'euro té problemes de disseny absolutament evidents. Absolutament evidents. Però la Constitució segurament era prematura, perquè Europa s'ha anat construint, com diuen els francesos, petit a petit. O els anglesos, step by step. Passa a passa. I aquests salts qualitatius tan extraordinaris com passar a tenir una Constitució Europea no acostumen a acabar bé. Per això, els plantejaments que ara s'estan fent des de les institucions europees, que lamentablement ja són lame ducks, ja són patos cojos, perquè queda un any només per les eleccions al Parlament Europeu. I per tant la capacitat d'iniciativa i la capacitat política de la Comissió o del propi Parlament doncs està molt limitada ja per l'horitzó electoral, que ja veurem com va, perquè fins ara sempre hi ha hagut grans majories europeistes al Parlament Europeu i ara això no és tan obvi que ens passi. No és tan obvi que ens passi. Però des de la pròpia comissió, el mateix Juncker, doncs, ha fet un plantejament i ha dibuixat 5 possibles escenaris. 5 possibles escenaris que van... Estan aquí recollits, sí. Que van des de... Bueno, qui dia passa empeny i deixem-ho més o menys com està... el més ambiciós que seria anem a fer els Estats Units d'Europa. I entremig, doncs, és avancem per la via de cooperacions reforçades i diferents velocitats i aquells que vulguin fer més, que facin més, o fem més coses però intentem fer-les tots junts, o fem menys coses però les fem de manera més eficient. Més o menys són els 5 escenaris que ells dibuixen. No? Però l'últim és els Estats Units d'Europa. I tots els europeistes enragés, doncs, aquest és el que volem, no? Doncs mirin, cap del sistema aquí veurem els Estats Units d'Europa. Què veurem? A mi m'agradaria no veure el fracàs, d'entrada. Però jo crec que també ho superarem i que el que anirem veient són avenços, petit a petit. Així s'ha fet i així se seguirà fent. I si algú planteja una cosa molt més ambiciosa, les resistències seran tals que la destinació final és el fracàs. No? I això em porta al procés, no? Perquè tot això és, diguem-ne, objectivament diguem-ne, tan contrari a l'esperit que ha estat a la base del projecte d'integració política d'Europa, que a mi em resulta molt difícil d'interpretar, no? I em sap molt de greu,
I això lliga amb què? Doncs algú diria doncs una qualitat de la nostra classe política perfectament descriptible. I com que jo he format part d'aquesta classe política, doncs m'incloc, no tinc cap problema. Però segurament és molt més cert que això respon a una manca de pols de la pròpia societat catalana que s'ha deixat dominar pel poder polític. I hem perdut un nivell d'autonomia de la societat civil que va sempre relacionada, en termes marxistes, amb l'existència d'una burgesia que no són els rics o els empresaris, que els continuem tenint, sinó d'aquells rics empresaris o gent important que és conscient de la seva capacitat de lideratge social i que és conscient de la seva capacitat de posar límits i posar deures als propis responsables polítics. I jo comparteixo aquesta sensació de mancança, no? A mi m'agradaria recuperar alguns dels grans burgesos que hem tingut en el passat, perquè si els tinguéssim, moltes de les coses que ens estan passant segurament serien diferents. Moltes gràcies, Josep Piqué, senyor president. Gràcies a tots vostès i també pensin que el Club Tocqueville està a la seva disposició. Gràcies.